Un petit apunt només en relació al que comentava el company sobre la plataforma en suport a Canvies, que es va crear. Jo vaig tenir, no sé si dir-ho, la sort o la desgràcia de participar d'una de les reunions que es va fer amb el regidor en aquell moment, amb Jordi Martí, i entre altres coses doncs ens va fer afirmacions com que no estàvem davant d'un problema social, sinó que estàvem davant d'un grup de delinqüents, referint-se a la gent de Canvies, i que això ens ho deia una persona que, segons ell, dintre del seu partit era una de les persones més progressistes, que textualment ens va dir: a mi dintre de Convergència em consideren com si fos de la CNT. Això va ser una de les frases que ens va deixar anar en aquella reunió. Només recordar que el seu company de partit i mà dreta de Jordi Martí, Antoni Vives, ara mateix sí que està sent considerat com un autèntic delinqüent perquè està sent investigat per diferents causes de corrupció en relació a l'urbanisme a la ciutat de Barcelona. I bé, enllaçant una mica amb el que ens explicava en Rubén, doncs arriba aquesta fase repressiva de tota la setmana de lluita per la defensa de Canvies, i companys i companyes com els d'Alerta Solidària doncs afronten, i d'altres col·lectius antirepressius com Acció Antirepressiva de Sants, doncs afronten aquesta situació i